Continuem amb la celebració. Arriba el moment ara d'Empar Cabrera, una personalitat de la poesia valenciana, l'única dona, mestra en gai saber, guanyadora de 3 premis dels Jocs Florals de l'Horat Penat, el més prestigiós certamen literari de València, i d'un munt de premis més, en els llibres de Falla, en el concurs de Milagres, tota una triomfadora i que fa una poesia molt, molt, molt exquisita. Esta és la seva aportació d'Empar Cabrera, que va dirigida a València, Fiesta y Tradición. La vida se passeja en les imatges d'uns ulls que saben veure l'esperit, que saben com captar les enyorances, que tenen la virtut d'enxissar ànimes alçant mils de preguntes en l'albir. Què se sent al morir dins d'una flama? Què se sent voltant roses de vellut? Què se sent al nadar un pentagrama perdent-se dins les notes d'una albada? Què se sent sent passat i sent futur? Acá se sent la sang de nostra herència, tornant nostres arrels tan sol enyor? No. Sents una passió que boca oberta te clava per les ungles dins la terra, ferint en vena festa i tradició. I en elles li busques el nom a esta greda, cantat per les traques, dormit baix la lluna, banyant l'albufera, un nom que ens engrunça al cor la senyera per fer-la no mare, o ànima, o lluita, per fer-la sol festa. I vols que ja siga clavell de batalla, del Carme bromera que el seu mant impregne dels precs de la platja. La vols feta seda ballada en russafa, cavall dins del corpus que riu de la moma quan dansa en la plaça. La vols cantant mallos, o en creus florejades per roses que l'aigua a l'alba te besa cridant les rosaes, o junt a la infància, bollint de milagres, vivint marinera els dols i les glòries que triomfen en Pasqües. L'esperes cridante de dalt de les torres, ballant entre tedes la veu de les falles en burles i bromes, vestida en poemes que duen aromes de vella englantina a dolces regines. Hi ha uns raigs que no es doblen. La vols feta vida en mils de criatures que de Sant Antoni obtenen tutela, o ausada per purnes, naixent entre palles nadals que s'impulsen per fe i per creències, o dins de minetes que en tots sants pululen. També furoneges en capes de moros, i al pas de filades la mires que et parla d'orgull i d'esforços, farcida en piuletes que tronen a mossos, amant de qui crida que reina en història, verema de gojos. I així la trobes, reinant, fent collita, tronant, en desfiles, en llums d'animetes, naixent, sent poema, ballant dins la flama, com creu, marinera, com seda, com moma, com flor que somia son nom, que és València.